Molt bon dia a tots. Avui us parlaré sobre l'informe d'esforç d'integració per a la renovació o modificació de la residència temporal. La persona sol·licitarà aquest informe quan hagi de renovar o canviar la seva autorització de residència i no compleixi alguna de les condicions per a la renovació. En l'informe, el municipi ha de valorar el grau d'esforç d'integració que ha fet la persona sol·licitant durant la seva estada al país i que s'accepta en el tràmit per a la renovació de la residència temporal. La valoració es farà d'acord amb la participació en programes d'inserció sociolaboral, cultural i d'ús social de la llengua, fer cursos i activitats dins del servei d'acollida on es facin coneixements laborals i o de la societat catalana. S'ha d'haver participat en un curs d'aquestes característiques. En l'entrevista que fa l'Ajuntament, la persona sol·licitant ha de poder donar informació bàsica sobre ella mateixa, descriure experiències seves, el seu entorn personal i mantenir converses breus. Ha de poder fer-ho en català i castellà. També es pot aconseguir la competència lingüística amb un certificat. En llengua catalana i castellana, un certificat oficial de nivell A2 o superior o bé un certificat tramitat per l'Ajuntament. Aquest informe s'ha de sol·licitar quan la persona li caduca l'autorització de residència per reagrupament i, a més, s'ha canviat de domicili respecte al que va informar. Només cal una sol·licitud per unitat familiar i s'ha d'acreditar el pagament de la taxa que correspongui segons el municipi i la taxa que correspon a la Generalitat. L'Ajuntament haurà de fer una inspecció de l'habitatge i haurà d'avaluar l'adequació de l'habitatge per atendre les necessitats de la família. Les persones estrangeres que es troben a Espanya poden adquirir la nacionalitat espanyola d'origen per residència, per opció, per possessió d'estat o per carta de naturalesa. Són espanyols d'origen els nascuts de pare o mare espanyols, els nascuts a Espanya de pares estrangers si almenys un d'ells hagués nascut a Espanya, els nascuts a Espanya de pares estrangers si aquests són apàtrides o si la llei personal de cap d'ells atribueix al fill una nacionalitat, els nascuts a Espanya la filiació dels quals no quedés determinada, i els menors de 18 anys adoptats per una persona espanyola. La nacionalitat per residència es pot adquirir acreditant davant del registre civil la residència legal, anterior a la petició en territori espanyol durant un cert temps que varia en funció de la nacionalitat d'origen de l'interessat. A més, la persona interessada haurà d'acreditar bona conducta cívica i un grau d'integració suficient a la societat espanyola. El temps de residència que s'ha d'acreditar és de 10 anys com a norma general, excepte en els casos següents. 5 anys si es disposa de l'Estatut de Refugiat. 2 anys si s'és nacional dels països iberoamericans, Portugal, Andorra, Filipines, Guinea Equatorial i Sefardites. I en aquesta diapositiva veiem els casos d'un any. Persona nascuda a Espanya. Persona casada amb un ciutadà espanyol durant un any i que en el moment de sol·licitar la nacionalitat no estigui separada legalment o de fet. Persona que hagi sotmès a la tutela, guarda o acolliment d'un ciutadà o entitat espanyols durant 2 anys consecutius. Persona que no hagi exercit el dret d'adopció. Vidu o vídua de ciutadà espanyol si en el moment de la mort del cònjuge no estiguessin separats de dret o de fet. Persona nascuda fora d'Espanya, els pares o avis de la qual haguessin estat espanyols d'origen. I això ha sigut tot. Gràcies.